Si a aquest vídeo li haguéssim de posar un nom, podria ser connectar el cel i la terra. Aquesta és la nostra guerra. Aquesta és la guerra humana principal. Forjar un estat en aquest món on la vivència és una vivència holística, una vivència completa, una vivència integral de tots els estímuls que el Creador ens envia, admetem-ho des de dalt, però que podem percebre la seva interacció amb nosaltres, del Creador, tant per estímuls molt rarificats i molt espirituals, com per estímuls molt palpables, molt materials i molt sensorials. Aleshores, el cas aquest segon, o millor dit, el cas primer de la dificultat per poder conviure amb una abundància d'estímuls espirituals, aquest va ser el problema que va tenir la multitud mixta, l'Ereb Raab. L'Ereb Raab es trobava junt amb els fills d'Israel, ja en el desert, i ja feia un parell d'anys que l'aliment del que s'alimentava el poble era el manà. 2 anys menjant només manà per al Rif Raab, per l'Ereb Raab, per la multitud mixta, va ser una situació sufocant, una situació que els va cansar, que els va saturar. Ells volien aliment sòlid, ells volien aliment palpable i material com havien menjat des de tota la història i especialment en l'esclavitud a Egipte. Un aliment material, palpable, físic. I com he dit abans, es van saturar de l'aliment del manà. Es van sufocar de tanta espiritualitat, de tanta connexió rarificada amb el Creador, àdhuc fins i tot per mitjà de l'alimentació, una cosa tan física en principi com és l'alimentació, que fos realitzada per mitjà del manà, un aliment plenament espiritual, el pa del cel. Això per al Rif Raab va ser insuportable, va arribar a un punt que va ser insuportable, i per això la queixa seva tan forta que es va transmetre i es va propagar i va influir sobre els fills d'Israel, que també van acabar implorant i demanant a Moisès que els hi donés un aliment material, un aliment palpable, un aliment on la sensitivitat i la sensorialitat fos realment tan vasta com la que dona l'aliment material, en contrast d'un aliment com el manà, que era espiritual. I per tant el Creador això es va enfadar, va arribar a un punt que es va enfadar amb el poble d'Israel, degut a aquesta insistència, degut a aquesta desesperació, i després degut a la gula amb la que es van alimentar de les perdius que va enviar el Creador per satisfer aquesta necessitat d'aliment material. Aquesta és una situació que es va produir. L'altra situació, potser a l'altre extrem, va ser la dels espies. Els espies van anar a espiar la terra d'Israel i van tornar amb un report negatiu de la terra d'Israel, dient que el poble jueu no la podria conquerir, no la podria sotmetre als habitants cananites i no podria arribar a conquerir la terra i a viure-hi en plenes condicions. En aquest cas, els savis ens ensenyen que la problemàtica dels espies va ser l'oposada a la de la multitud mixta. Si la multitud mixta es va sufocar per un excés d'espiritualitat, els espies es van espantar i es van, d'alguna manera, fer enrere de la conquesta de la terra d'Israel perquè no volien abandonar precisament aquesta espiritualitat rarificada que havien tingut durant la travessa del desert. En un cas és un excés d'espiritualitat, una vivència de la realitat on l'espiritualitat és viscuda en excés, i en el cas dels espies la problemàtica és que no volen abandonar els espies, que eren prínceps d'Israel, viure pràcticament intensivament i 100% al temps una vivència espiritual. En el nostre cas, hem d'arribar a una situació equilibrada, com la que Aaron ens manifesta quan encén les espelmes cada dia al Mishkan. Aaron aconsegueix una harmonia
plena entre l'espiritualitat i la materialitat. Ell compleix una missió espiritual que és una mitzvah, la mitzvah d'encendre les espelmes. Això és un objectiu d'elevació espiritual que el Creador li planteja a Aaron. Però l'altra situació, que és plenament material, és que és un acte físic. És un acte físic. Ell ha d'anar amb l'espelma, amb les 6 espelmes, a les 7 espelmes, i encendre-les diàriament. Això és un esforç físic diari, una constància, demana una disciplina, i la constància i la disciplina, en general, són qüestions materials, són qüestions físiques. Així doncs, hem d'aspirar a que el Creador ens permeti arribar a complir les coses com Aaron, a complir les mitzvot com Aaron, amb una entrega màxima, amb la kavanah, amb la intenció de que estem complint un acte espiritual, això és la mitzvah, però amb l'entrega del cos completa i l'autosacrifici d'estar disposats de complir-la, plogui o faci sol, constantment. Shabbat Shalom.